Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona, però també de Terres de l'Ebre, tenen a explicar-nos. I avui us volem apropar al projecte Reanima, que des del COM i capitanejat, volíem dir, per la doctora Anna Palau i la doctora Mònica Marc, arriba a la seva tercera edició. I per saber què és el projecte Reanima, com funciona o com us podeu inscriure, doncs les hem portades avui aquí al Compodcast. Benvingudes. Hola, Albert. Hola, Albert, bon dia. Doncs abans de començar pròpiament amb el projecte Reanima, jo una pregunta que crec que és evident és, Mònica, per què creus que és necessari formar a la població en la reanimació cardiopulmonar, el famós i conegut RCP? Doncs mira, mirant una miqueta les estadístiques i l'epidemiologia, diré que a Europa hi ha una aturada cardíaca cada 45 segons. Això fent un càlcul, aproximadament a Catalunya hi ha una aturada cardíaca, o sigui, 10 aturades cardíaques al dia. Per això creiem que és vital que la gent es formi en la RCP, que vol dir reanimació cardiopulmonar, vale? Per salvar vides i per intentar que la població estigui esdevingui dels coneixements que calen. Jo ara mateix, si em trobés una parada cardiorrespiratòria enmig del carrer, molt probablement no sabria què fer. Anna, la ciutadania té aquests coneixements? Jo per exemple, ja us ho dic ara que no. Nosaltres voldríem que els tingués. Malauradament, jo desconec si la ciutadania els té o no els té, però sí que moltes vegades parlant amb gent, i fins i tot la gent que venen a fer els cursos del projecte Reanima, una de les motivacions que tenen és em vaig trobar amb una persona que es va parar davant meu i no vaig saber què fer. Llavors, una mica amb aquest feedback, nosaltres pensem que igual hi ha mancança. Per tant, el que volem fer és apropar, no?, a la ciutadania aquests coneixements. Aquests coneixements, més enllà de la RCP que comentava la doctora Marc, també hi ha una altra part fonamental, que és el DEA. Per què serveix i, potser, fins i tot més important, on podem trobar un DEA? Mira, la paraula DEA vol dir desfibrilador extern automàtic, i el que fa és detectar o analitzar un ritme quan hi ha una parada cardíaca. De parades cardíaques ens en podem trobar amb un ritme desfibrilable, que per això és una fibrilació i es diu desfibrilador, vale? Que és quan actua el DEA, i l'altre és una asistòlia, que és quan no funciona el desfibrilador. La importància d'utilitzar un DEA molt precoçment és vital i evita no només que augmenta la supervivència amb un 60%, 60%. Un 60%, wow. Si la fas entre els 2-3 minuts abans, a mesura que van passant els minuts, disminueix la supervivència. No només amb la supervivència, sinó amb les seqüeles que pot representar després que la víctima pateixi o que sigui. O sigui, s'ha demostrat que la importància del DEA, doncs, és vital. A priori, i pel que acabes de comentar, sembla difícil poder fer servir un desfibrilador. M'equivoco o, al contrari, és un aparell que realment és senzill a l'hora de fer-lo servir? És un aparell molt, molt senzill de fer servir, i qualsevol persona que el tingui a l'abast el pot utilitzar. És un aparell que, segons un decret que va sortir el 2015, crec, es va promoure de ficar DEAs a diverses poblacions i diversos llocs apartats o que hi hagués molta gent. I sí, tenim DEAs per tot arreu, però la gent no es veu capacitada o li fa por, i el que volem intentar, doncs, és que la gent no tinguin cap mena de problema per utilitzar un DEA. Parlàvem de la reanimació cardiopulmonar, dels desfibriladors, tot això entenc que s'engloba dins del projecte Reanima. Anna, què és aquest projecte Reanima? Doncs el projecte Reanima és un projecte que neix al Col·legi de Metges i està apareguat per la Societat Catalana de Medicina d'Urgències i Emergències i certificat pel Consell Català de Ressuscitació. El que pretén aquest projecte, veient aquestes mancances de realitzar, no?, els
primers auxilis, en diuen, davant d'una persona que entra en parada cardiorrespiratòria, realment, oficialment, és que te'l trobes inconscient. A partir d'aquí, nosaltres ensenyem a fer l'algoritme per reconèixer si està parat o no i què s'ha de fer en cada cas. Però o sigui, el que pretén aquest projecte és ensenyar a tothom. O sigui, població civil vol dir població que no són estrictament sanitaris. Com jo, per exemple. Exacte, com tu i com tanta gent. Exacte. Com tanta gent hi ha al carrer. Ensenyar a fer aquestes primeres maniobres de mantenir, no? Mantenir un cor actiu, perquè aquest cor actiu passivament, o sigui, és una activitat que nosaltres li fem des de fora mitjançant les compressions, aquest cor bombeja sang i envia oxigen, un mínim d'oxigen, un mínim de glucosa al cervell perquè les neurones no es morin, mentre arriba el DEA i podem desfibrilar i recuperar el ritme normal d'aquest cor. Llavors, clar, saber fer aquestes maniobres inicials i saber aplicar el DEA és bàsic i és el que nosaltres pretenem ensenyar amb aquests cursos. I el projecte el que vol és arribar a fer arribar aquests coneixements al màxim de gent possible. Una pregunta que em ve al cap, escoltant el que acabes de dir i una miqueta el que s'està parlant en aquesta taula avui, és, sense ser sanitari, podem arribar a salvar una vida? I tant. Aquesta és la importància del projecte que reanima, perquè tothom està qualificat per poder salvar una vida. És el motiu perquè volem que arribi el màxim de població possible. De fet, hi han inclús els nens, no? Aquest projecte o aquests cursos van dirigits a nens a partir de l'edat de 8 anys, vale? I amb menys de 8 anys estem formant escoles i altres centres. Anna, el projecte Reanima, ho deies, s'adreça a la ciutadania. Qui es podria apuntar? Jo potser seré dels primers que m'inscriuria, però quin és el públic objectiu que cerqueu vosaltres? Hi ha algun perfil en concret o simplement persones que no siguin pròpiament de l'àmbit sanitari, que pressuposa que en aquest sentit haurien de tenir ja uns coneixements previs? A veure, per nosaltres l'ideal, per el que està pensat el projecte Reanima, és per gent no sanitària, o sigui, gent del carrer que no té cap tipus de coneixement i que en vol aprendre. Evidentment, si ens venen persones, personal sanitari, que és que sí, ho haurien de saber, però no tothom en sap. Llavors, ja ens hem trobat amb gent que han vingut a fer els cursos que són sanitaris i que ja sigui perquè fa molts anys que han fet la carrera o perquè per les especialitats que tenen no ho necessiten, el dia a dia doncs venen a fer-lo perquè en volen aprendre. Llavors, jo diria que la diana d'alumne és qualsevol persona que realment tingui ganes d'aprendre'n, doncs això, de salvar una vida. Per l'edat, doncs, bueno, en principi sí que és veritat que per decret la certificació, que d'això en parlem després si vols, la certificació per utilitzar el DEA sí que has de ser major de 18 anys. Però bueno, el coneixement no ocupa lloc i evidentment els menors de 18 anys que vulguin aprendre a fer les maniobres i a utilitzar-lo, doncs seran molt benvinguts també. Doctora Marc, és evident la pregunta, però potser la resposta té molt més pes, no? Perquè és tan important, de vital importància, començar un RCP al carrer i no haver d'esperar que arribin els sanitaris per poder-ho fer. Doncs bé, com hem comentat abans, és vital per el que ha comentat la doctora Palau, no? S'ha de mantenir aquest cos en vida i l'única manera de fer-ho és bombejar el cor perquè arribi sang als òrgans i començar una maniobra, i que això sigui així també evitarà les seqüeles posteriors. No? Quan arribin els sanitaris emprendran un altre tipus de RCP més avançada o el que sigui, però és molt diferent la supervivència, com he comentat abans, si comencen els 10 minuts abans de la parada que si comencen després. És molt important per nosaltres. Pot suposar la diferència entre sobreviure o no sobreviure? A part d'això, ja et dic, el més important per nosaltres quan aquesta víctima o aquest pacient o aquesta persona arriba a l'hospital no és tant la supervivència, sinó
la seqüela que li quedarà. D'acord. Llavors, per això és tan important que s'iniciï una reanimació el més precoç possible. Com podeu sentir, tota la informació del projecte Reanima aquí s'està posant sobre la taula, però si teniu interès, al web del Col·legi de Metges, en l'apartat de formació, hi ha una petita pàgina on trobareu el projecte Reanima amb la informació que elles avui us estan aquí proporcionant, però a més també un dossier amb les hores que invertireu en teoria, també en pràctica, i també tota la informació per poder fer les inscripcions i titulacions, perquè aquesta era una de les preguntes, Anna, que ja ens has avançat, però quina mena de certificació obtindrà la persona que s'apunti a aquest projecte Reanima? Doncs obtenen dos, és una doble certificació. Per una banda, la del Consell Català de Ressuscitació, i per l'altra banda, la del European Resuscitation Council, l'ARC. Llavors, els dos tenen una validesa oficial de 3 anys. A nosaltres, que el certificat estigui més o menys vigent, en el fons ens és igual, perquè ja et dic, per nosaltres lo important és transmetre, no? Que la gent aprengui a fer les maniobres. Però bueno, considerem que a mesura que passen els anys, si no vas repassant, perds aquests coneixements, i llavors tenen com uns cursos de recordatori cada 3 anys. Això ja no és el que pretén el projecte Reanima, perquè el que volem, ja t'ho he comentat abans, però bueno, la vigència és de 3 anys i renovable. Una altra de les preguntes que suposo que qui ens escolti i ens estigui veient es pot fer és el cost. El projecte Reanima li costarà diners a la persona que s'inscrigui? A veure, sí i no, i ara t'explico el perquè. Ara mateix, Fundació Musa, amb Fundació Antonius Musa, que és una fundació depenent del Col·legi de Metges, en la qual tots els col·legiats aporten un 25% de la seva quota, aquesta fundació el que és, té un pla de protecció social als col·legiats del COM, però també dona ajudes a projectes socials. Llavors, entenent el nostre projecte com un projecte social, ens ha donat una subvenció, i ara, doncs, durant un parell o 3 mesos o 4, tenim, bueno, recursos per poder oferir aquests cursos subvencionats. Són cursos, que això no ho hem comentat, cada curs té un instructor oficial del Consell Català de Ressuscitació, i cada curs pot tenir un màxim de 8 alumnes per garantir que realment les maniobres s'aprenen correctament. Té una part teòrica i una part pràctica. Bueno, això ja has comentat que es podia llegir el d'això, però bueno, ara mateix, per aquell ciutadà que es vulgui inscriure de manera individual al curs, el cost és subvencionat, d'acord? El cost és 0 per la persona que s'inscriu. No és que sigui un cost 0, però per la persona que s'inscriu. Sí que és veritat que ens han demanat des de diferents entitats si podien inscriure, doncs, treballadors. Clar, en aquest cas la subvenció és per cursos en els quals s'inscriurà la persona de manera individual. Nosaltres aquests cursos, es pot veure a la pàgina web també, els oferim a qualsevol entitat que els vulgui, i si agafen el curs, és això, és un curs. Es poden fer 2 cursos paral·lels amb 2 instructors i 16 alumnes, però bueno, les proporcions són aquestes, i llavors el curs en aquest cas és sempre, el preu és ajustat a costos, són 50 euros per alumne o 400 euros al curs. Si el curs no es fa un curs per menys de 8 persones, o sigui... D'acord. La idea és aquesta. Anem tancant aquest podcast, però abans m'agradaria fer-vos un parell de preguntetes. Ja ho heu anat dient, però a mode resum, en aquest curs, en el projecte Reanima, quan algú s'inscrigui, què és el que es trobarà? És a dir, quina teoria, o durant quanta estona tindran teoria, la pràctica, per exemple, com funcionarà, què és el que faran? Perquè jo crec que és interessant que la gent sàpiguen què és el que el projecte Reanima els hi pot ensenyar, però sobretot què és el que ells faran i podran veure en aquest curs.
Doncs tenen una durada d'unes 4 hores, de 4 hores. La primera part és teòrica, i les altres 3 hores són pràctica, que creiem que és el més important i on aprenen realment els coneixements i estan a la base els dinos que portem, les simulacions i tot. El que aprendran a fer bàsicament és a fer una reanimació cardiopulmonar de qualitat, vale? Sí. Sabran què fer davant d'una víctima inconscient que no respira o això. Sabran posar en posició lateral de seguretat amb una víctima que està inconscient però que respira, i aprendran a fer en aldea, i a part hi ha 4 nocions per si mai se troben per situacions especials, no? Com ofegaments, enuagaments, nens, vale? Que preocupa molt també la societat, i bàsicament és que no tinguin por, no? Si es troben davant d'una aturada i no se sentin impotents de no poder actuar o no poder fer res, no? Perquè realment salvar una vida dona una sensació, no?, de que hagis pogut fer alguna cosa, sí, que sí, no hagi sortit bé, que no... Indescriptible ha de ser, sí. Completament d'acord. Edicions, teniu calendaritzades les properes edicions de Projecte Reanima? Sí, sí, sí. Tenim... Em penso que el primer és el 12... 15 d'abril. El 15 d'abril i el segon... El 20 de maig. El 20 de maig, exacte. Seran segurament seran 2 cursos simultanis de 16 persones, perquè la veritat és que bueno, està tenint molt bona resposta i la ciutadania està responent bé. Suposo que també el fet de que siguin subvencionats també ajuda. I aprofito, no sé si ho puc fer, però si hi ha alguna empresa que ens estigui escoltant i que vegi i cregui en aquest projecte, serà molt benvinguda qualsevol ajuda o qualsevol aportació que pugui fer, com per exemple està fent Fundació Musa, als quals els hi estem molt agraïts, perquè vulguis que no, jo penso que si a la ciutadania els hi facilites el que el cost sigui el mínim possible, en aquest cas un cost zero, també ajuda molt més a que s'hi apuntin. Evidentment. Doncs, doctora Mònica Marc i doctora Anna Palau, moltíssimes gràcies. No sé si voleu afegir alguna coseta més abans de tancar aquest podcast. Sí, a mi m'agradaria afegir, és que no sé si està posat o se'ls hi pot proporcionar la informació des del Col·legi de Metges. Nosaltres estem, ara es fa a la seu del Col·legi de Metges, els cursos els fem allí per comoditat i perquè la gent ve individualment i és més fàcil de... Però si demanen algun curs, alguna entitat o algun lloc o tal, nosaltres estem disposades a anar on sigui, d'acord, per poder facilitar també la realització dels cursos. Estem obertes a... I també comentar que nosaltres som les impulsores del projecte, però darrere nostre hi ha un munt d'instructors que són els que fan possible el que realment es puguin realitzar tants cursos. Cert, potser sou la cara visible, però darrere hi ha molta més gent que fa feina. Exacte. Està clar. Doncs moltíssimes gràcies, com dèiem, Mònica Marc, Anna Palau, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquest projecte Reanima. A vosaltres. A vosaltres. Recordeu que la propera edició, 15 d'abril, i una següent, el 20 de maig, teniu tota la informació al web del Col·legi de Metges, a l'apartat de formació amb el projecte Reanima. Animar també si alguna altra empresa vol donar un cop de mà o ajudar a finançar aquest projecte que realment té un gran benefici per la ciutadania, doncs tan sols cal que us poseu en contacte amb el Col·legi de Metges i comencem a fer-ne les gestions. Recordem, al web del Col·legi de Metges trobareu tota la informació del projecte Reanima. Moltíssimes gràcies, Anna.